el que més m'ha cridat l'atenció és el bon ambient que havia i que et senties estimat per tothom, encara que no et coneixessin, i que ho recomano moltíssim perquè he sentit l'amor de Déu i l'amor dels meus germans. Me ha hecho llorar porque es muy bonito. Sobre todo las charlas que hacen y que dicen que tienes que confiar más en Dios y aumenta tu fe. He vingut a la Tabor per acabar de comprendre tots aquests testimonis que ens havien parlat. Els ponents des de Worship.cat, Life in Spain, que han pogut anar col·laborant, penso que cadascú ha anat posant uns ingredients per fer d'aquest Tabor una cosa molt global, per poder arribar a tothom i sobretot per ajudar a que Déu doncs, sigui el protagonista i que el jove pugui trobar-se amb aquest amor increïble de Déu. Hi ha moltes maneres de pregar, de parlar amb Déu, no només anant a missa, que també, no? I això, que et sents que no estàs sol i que hi ha molta gent com tu.